La Fira Vegana de Barcelona acaba de complir un any proposant mensualment productes vegans casolans directament dels i les productores a les persones consumidores. Cuando empezamos era así, probamos a ver lo que pasa la primera vez y fue muy bien, entonces decidimos de repetir y bueno, soy muy feliz de decir que la feria ha ido creciendo en número de participantes, en número también de gente que ha venido a ver, a comprar y a participar en comida y otros productos que se venden directamente al público desde los pequeños emprendimientos que lo hacen. Durant aquest primer any i amb una freqüència d'un dissabte al mes, un número creixent de participants han pogut oferir tot tipus de productes vegans en un únic espai, com ara menjar cuinat, embotits, bijuteria, roba, sabons i productes cosmètics o fanzines, entre d'altres. Que ens ajuda moltíssim per arribar a final de mes i també per el treball que estem fent en conjunt amb tots els companys, oi? Perquè en realitat és molt difícil poder començar amb un projecte així si potser no tens el suport d'un grup de gent que estigui buscant el mateix i tal, i hem començat a treballar junts i ja anem fent un any junts i conscienciant també, perquè arriba molta gent que potser no és ni vegetariana, i llavors és tot un conjunt de coses que potser en un altre lloc seria molt més difícil de trobar i que ens ha portat només el ser cooperatius. L'objectiu de la Fira Vegana va més enllà de promocionar els productes vegans, evitant intermediaris i poder ajustar els preus. També pretén acostar el veganisme a la ciutadania, amb la programació d'activitats educatives i culturals com a complement de les parades i demostrar que viure vegà està a l'abast de totes les economies. També per a demostrar a la gent que ser vegano no es que hay que gastarse una pasta en tienda biológica, así. Se puede cocinar en su casa y comer muy bien. Serveix per promoure el veganisme, també ens ha servit per descobrir a nosaltres una creativitat i també aquest ànim de voler, bueno, donar a conèixer no només aquí, sinó també on vivim, que és el Vallès. Per tant, expandir tota aquesta visió, no? Que és també una filosofia, bueno, és una filosofia per ajudar els animals. L'organització de la Fira Vegana ha volgut celebrar el primer aniversari amb una festa i ha comptat amb el cantautor Mateòlica i el grup Major Arcana, que han ofert concerts. Degut a la gran acceptació de la fira tant de públic com de paradistes, fa uns mesos es va haver de canviar d'espai traslladant-se a l'Ecocentre, aconseguint tancar aquest primer any amb una valoració molt positiva i bones perspectives de futur. Que hi ha interès en Barcelona para este tipo de eventos, especialmente porque son eventos así completamente autogestionados, sin sponsors, sin financiadores comerciales y sí, hecho directamente por las mismas personas que cocinan la comida. Somos una de las pocas realidades, siendo realidades como Barcelona, en Europa, que puede inventar de tener una feria vegana cada mes, regularmente. Y esto somos muy felices. Seguir así y ojalá mejorando, intentando ofrecer más cosas a nivel también cultural y más oferta a nivel de productos. Claro, esto con lo que puede permitir el lugar, el espacio físico que tenemos. Ahora llevamos unos cuantos meses aquí colaborando con Ecocentres y nos encontramos perfectamente. Entonces, nuestra idea es de seguir aquí con ellos.